Per tancar aquesta primera part, escoltem a continuació Zardas, de Vittorio Monti, peça del folclore hongarès composta al 1904. Al llarg de la interpretació, el nostre solista, Dani Gallego, farà servir la marimba per a les parts ràpides i la sonoritat del vibrafon per a les parts lentes. Es comenta un poquet del currículum del solista. Vicente Daniel Gallego Ferrís naix al Gemesí a l'any 1986. Als 8 anys comença els seus estudis musicals de percussió a l'Escola de Música de la Societat Musical del Gemesí amb els professors Baldomero Llorenç i Joan Pons, entre altres. Continua els seus estudis al Conservatori José Iturbi de València amb el professor Salvador Pelejero. Actualment estudia cinquè curs del grau professional. És músic percussionista de la banda sinfònica de la Societat Musical del Gemesí des de l'any 1997 i, a més, forma part del grup de percussió de la Societat Musical del Gemesí, del quintet de metall Belcabràs, del grup de percussió Percuchove, del Conservatori José Iturbi, amb el que ha fet nombroses gires per Europa, i és percussionista de l'Orquestra Sinfònica de la Ribera, membre actiu i fundador de l'agrupació musical Músics Sense Fronteres. Des d'aquest curs també imparteix classes de percussió a l'Escola de Música José Moreno Gans de la Societat Musical del Gemesí. Thank you.